Bé, avui si mirem la premsa internacional veurem que hi ha hagut, s'hi han publicat moltíssims articles. No? El The Economist, de la setmana després del 9N, ha publicat una referència a la portada, a la pàgina 2, un editorial i tota una pàgina completa dintre de la secció d'Europa. Per tant, aquests llibres que has esmentat han tingut la virtut de situar Catalunya en el mapa, més ben dit, el problema català, el conflicte democràtic i pacífic dels catalans, pel seu reconeixement nacional i buscant un estat que els doni la normalitat dintre dels pobles d'Europa. Per tant, han sigut un encert i un èxit a l'hora d'exportar i donar explicacions. No? I el Parlament Europeu cada dia tinc més peticions d'informació de comissaris, d'ambaixadors, de ministres, d'eurodiputats, dels funcionaris de la comissió, de periodistes a mitjans globals, de think tanks a Brussel·les, demanant informació sobre el que passa a Catalunya, i jo d'aquests llibres n'he repartit caixes senceres. No?